Ara, en nom de l'Ajuntament de Sant Cugat, ens adreçarà unes paraules l'alcalde de Sant Cugat, Josep Maria Vallès. Bé, molt bona tarda a tothom. President de Seguretat Empresarial, Eduard Torres, expresidents, o pas presidents, que us dieu vosaltres, crec. Frederic Boix, content de tornar-te a veure aquí a Sant Cugat. Joan Franquesa, Jaume Vives, president del Parlament de Catalunya, conseller d'Empresa, consellera, expresidents de la Generalitat, Artur Mas, José Montilla, exalcaldes de Sant Cugat, regidor d'Empresa, regidors i regidores de Sant Cugat, regidors de Barcelona, regidors de ciutats veïnes de la nostra ciutat, empresàries i empresaris, amigues i amics, molt bona tarda a tothom. Avui estem de festa, celebrem aquests 20 anys de Sant Cugat Empresarial i vull començar donant les gràcies al talent local que està passant per aquest escenari. Em refereixo als músics de la nostra Simfònica, em refereixo al periodista Jofre Llombart i em refereixo també a la Gina. Tots tres, talent local, gràcies per contribuir a aquesta festa amb la vostra participació. Sempre dic que l'Ajuntament, i és cert, va de la mà, de bracet, de les empreses, del sector empresarial de la nostra ciutat. Si les empreses van bé, Sant Cugat va bé. I això no és fruit de la casualitat. Són anys de constància, de visió, compromís i inversió en aquest ecosistema que hem anat construint amb el pas dels anys amb la col·laboració público-privada. I posaré alguns petits exemples. Als anys 90, primers dels 90, l'alcalde Joan Emeric, que avui no es pot acompanyar, doncs va crear la primera mostra de comerç, indústria i serveis Sant Cugat Actiu de Sant Cugat, que va durar 10 o 12 edicions i que va ser un gran aparador de la nostra ciutat. Anys després, també des de l'Ajuntament, l'alcalde Lluís Recoder, el 2003, amb l'equip de promoció econòmica de l'Ajuntament de Sant Cugat, va crear el Fòrum Empresarial Sant Cugat Tribuna, per donar a conèixer, evidentment, el teixit empresarial i perquè les empreses també es coneguessin entre elles. Encara recordo, de fet, com si fos ara, el primer ponent d'aquest Sant Cugat Tribuna, que va ser el president Jordi Pujol, a la Masia Can Rosàs de Valldoreix, i ho recordo bé perquè les paraules que va dir les podria dir avui novament. Catalunya continua patint un dèficit fiscal estructural amb l'estat espanyol i Catalunya continua amb mancances d'infraestructures rellevants pel nostre territori. Tal qual, 20 anys, 22 anys després. Doncs aquell fòrum Sant Cugat Tribuna va ser la llavor, perquè 2 anys després, el 2005, es creés l'Associació Sant Cugat Empresarial amb el Frederic Boix com a primer president i amb l'amic Biel Moreres, que malauradament es va deixar el desembre de l'any passat. Posteriorment, Sant Cugat Empresarial va agafar el relleu a l'Ajuntament i va començar a liderar l'organització d'aquest fòrum, que el va canviar de nom, en lloc de Sant Cugat Tribuna, ara es diu Tribuna Sant Cugat, amb el suport sempre de l'Ajuntament de Sant Cugat. I un dels escenaris, durant diverses ocasions d'aquest fòrum, perquè inicialment era en format dinar, era aquest mateix escenari, us imagineu? 350 persones dinant asseguts en taules rodones i després la ponència. Realment era espectacular. Recordo també, i ho he de dir, la implicació de la premsa local en aquella iniciativa privada. Inicialment amb aquella revista en paper B30 que no existeix i posteriorment en Via Empresa, 2 projectes privats de l'editor Ramon Grau, que avui també ens acompanya, i del qual vaig tenir l'oportunitat de participar. De fet, en el vídeo s'ha vist un Josep Maria Vallès més jovenet moderant alguns d'aquests debats empresarials, representant aquests mitjans de comunicació. Avui són molts més els mitjans de comunicació i també, evidentment, els patrocinadors que donen suport a aquest gran fòrum empresarial i especialment voldria destacar el Banc Sabadell, que és el patrocinador principal, i vull aprofitar una vegada més per dir públicament que volem que el Banc Sabadell continuï sent Banc Sabadell. I no només això, sinó que no deixi de ser el Banc Sabadell a la nostra ciutat. En nom de la ciutat de Sant Cugat, el meu sincer agraïment, reconeixement a totes les persones, juntes, presidents, gerents, empreses que han participat i que han contribuït a fer possible que Sant Cugat Empresarial arribi fins aquí i el que continuarà, i també tots els alcaldes i alcaldesses que jo heu donat suport. Avui
20 anys després, empresa i ajuntament continuem treballant plegats i molt. L'any passat vam satisfer, com bé deies, una demanda històrica del sector empresarial. Sant Cugat va passar a tenir partit judicial propi, una eina imprescindible per acabar tenir els jutjats d'instrucció de primera instància que a dia d'avui encara no tenim. Som una de les dues ciutats de l'estat espanyol de prop de 100.000 habitants que encara no tenim el jutjat d'instrucció de primera instància, però estic segur que la Generalitat ens ajudarà a fer-ho possible. L'any 2024 també vam signar l'Aliança per la Innovació, el VIVA, Ajuntament de Sant Cugat, de la mà de Sant Cugat Empresarial, amb altres empreses, amb prop de 35 empreses inicialment, amb universitats, centres de recerca i també altres administracions públiques han fet possible aquesta gran aliança amb diferents objectius ben clars, jo diria dos, per resumir-ho, el de produir, retenir i atraure talent. De fet, la setmana passada ens donen unes dades, són dades molt fresques, del índex de talent brut de Sant Cugat, que està al voltant del 75%, i la mitjana de catalana és el 58%. Per tant, tenim molt talent a la nostra ciutat i encara en volem més. Un segon objectiu de l'Aliança és, evidentment, promoure i avançar en la innovació. I mireu si som atrevits a Sant Cugat, que amb el VIVA, de la mà amb els empresaris de Sant Cugat, hem presentat la candidatura per ser capital europea de la innovació. Som l'única ciutat de Catalunya que ha presentat aquesta candidatura. Ara, al novembre, ens diran si passem al tall, si arribem a la semifinal, però passi el que passi, Sant Cugat hi ha guanyat, perquè aquesta feina que han fet conjuntament, empresa i ajuntament, això ja no té aturador. Després veurem justament un vídeo de la candidatura que hem presentat per aconseguir aquesta capitalitat. Reconèixer aquests 20 anys a Sant Cugat Empresarial també crec que és reconèixer, és de justícia, la feina que fan les més de 3.000 empreses que tenim a la nostra ciutat. Per tant, felicitar-vos a totes i cadascuna de vosaltres i especialment a tots aquells que heu pujat aquí a l'escenari a recollir aquest reconeixement, aquest Premi Viva. I permeteu-me unes breus paraules per Josep Maria Serra i en aquest cas a qui representa a Occident. Perquè, com bé ho ha dit en Josep Maria, aquesta empresa, el seu pare, en Jesús Serra Santamans, va apostar per Sant Cugat l'any 71, fa 54 anys això, i aquí són i estan fent obres d'ampliació i remodelació de la seu perquè s'ha quedat, imagino, petita. Però no només estan a Sant Cugat des de fa 54 anys, sinó que aposten per la cultura i pel patrimoni històric de Sant Cugat, i això és molt important. Als anys 90, 92-93, es va restaurar tot el claustre del monestir de Sant Cugat del Vallès, que si no l'heu vist mai us convido a anar-lo a veure, i va fer una aportació als anys 90, a primers dels 90, de més de 200 milions de les antigues pessetes. Eren molts diners, això. Més de 200 milions de pessetes, i no només això, sinó que durant tots aquests anys, i encara avui, continua patrocinant l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat, la nostra simfònica, la del Josep, la Flora i la de tots nosaltres, i també aquest gran teatre auditori Emma Vilarassau de Sant Cugat. Per tant, una gran aposta de la família Serra, de la família d'Occident. Moltíssimes gràcies. I acabo, amb el president, perquè toca felicitar-te. Jo crec que ho he fet ja en diverses ocasions, però sí que és cert que avui, en nom de la ciutat de Sant Cugat, és tot un honor lliurar-te una placa commemorativa. Estic convençut que no oblidareu aquest acte, però per si de cas. Aquesta placa que diu així, Eduard. Diu: a Sant Cugat Empresarial, com a reconeixement i agraïment a la vostra valuosa aportació en l'àmbit empresarial a la ciutat durant aquests 20 anys, per impulsar projectes que generen i vetllen sempre per la projecció del món empresarial, per generar talent, innovació i emprenedoria, buscant l'excel·lència empresarial a Sant Cugat del Vallès, la vostra ciutat. Per molts anys.